Gràcies a tots i a totes per venir. Avui, igual que dijous passat, és una xerrada que s'emmarca dins dels actes del mes 25 d'aquest llarg mes d'octubre que hem fet per dijous xerrada, divendres activitats per la canalla i dissabte concerts de cantautors a la Jala Taverna per celebrar els 25 anys del casal. I també, doncs, com que va haver la iniciativa de diferents col·lectius de la ciutat, igual com l'any passat, d'impulsar doncs, diferents actes entorn al tema del patí, doncs, igual com dijous passat, que parlàvem d'Amèrica Llatina, també vam proposar des del casal d'incloure doncs, la xerrada d'avui dins d'aquest cicle d'actes, perquè enteníem doncs, que tenia relació una mica amb el que també s'estava plantejant des d'aquesta campanya. Llavors, abans de donar pas als ponents, fer un seguit de recordatoris com ara, no us diré que divendres hi ha activitats per la canalla perquè ja sou bastant granadets, però sí que el dissabte hi ha aquest concert baix a la taverna, dissabte a la tarda hi ha manifestació a Tarragona en contra de la privatització de la sanitat i en defensa de la sanitat pública, que des del casal doncs, us convidem a participar-hi, i també dir-vos que ja queda una mica més lluny, però ja per anar reservant agendes, que el 5 de novembre a les 12 del migdia a Tarragona també, o sigui que la gent de Reus ens haurem de començar a espavilar, que fem massa quilòmetres cap allà, hi ha manifestació nacional en contra de la violència de gènere, organitzada doncs, per diferents organitzacions feministes d'arreu dels Països Catalans, i també doncs, servirà per fer una mica d'acció pública pel tema de les companyes del cas d'Alberska, que el dia 9 i 10 de novembre doncs, declaren els jutjats. Fet aquests moments publicitaris, presentar-vos a la Vicky Soldevila i al Josep Manel Busqueta. Ja sabeu doncs, que al casal tenim amb amor eterna el Seminari d'Economia Crítica d'AIFA i per tant cada 3 o 4 mesos doncs, els fem venir a xerrar. Comentar-vos doncs, que la Vicky és professora precisament a la Facultat d'Empresarials i Econòmiques d'aquí Reus. I el Josep Manel doncs, ja els coneixeu d'altres cops també, doncs m'ha passat pel Parlament aquests últims mesos i ara ha escapat doncs, del zoològic i ha tornat a la trinxera de sempre, que és el seu forn o pastisseria, no? Pastisseria doncs, de Bellpuig a l'Urgell. Sí que sense allargar-me més, comentar-vos doncs, que el motiu de la xerrada és presentar aquest darrer informe que ha fet el seminari Taifa, que ells dos doncs, són dos de les persones que hi han participat en la seva redacció, igual que molta altra gent del seminari, i no res, agrair-los doncs, que un cop més la gent de Taifa doncs, hagi vingut fins a Reus per traslladar-nos doncs, i socialitzar tot aquest treball que fan des del seminari. Molt bé, doncs començarem. Primer, no? Doncs jo faré doncs, una introducció doncs, a tot el que seria doncs, el conjunt de l'informe doncs, i una mica com nosaltres doncs, hem enfocat aquest treball, i després concretament la Vicky doncs, explicarà un dels capítols, que és concretament el capítol de la producció. Oi, Vicky, és així. Xavi, això per posar que surti la cosa? Sí. No, la que va semblar no és aquest aquí. Així, diria que és ara F5. Sí. Ah, estupendo. Molt bé, doncs en principi doncs, ja us dic, aquest és l'informe número 11 del Seminari d'Economia Crítica Taifa. Com vosaltres sabeu, doncs, el Seminari d'Economia Crítica Taifa, doncs, si hi ha alguna persona doncs, que no ho sap, doncs, està format per un grup de persones, no? Doncs, que majoritàriament diguem-ne, el nostre objectiu és ajudar a entendre com és la realitat que ens envolta, sobretot el que fa referència doncs, a la realitat social i econòmica, per oferir eines a aquelles persones inquietes, a aquells moviments socials, a aquelles organitzacions polítiques doncs, que participen o volen fer-ho en la transformació de la societat, doncs, que disposin d'eines adequades doncs, per ser més acurats i més fins diguem, en aquest procés. En aquesta dinàmica doncs, de pedagogia transformadora, per dir-ho d'una forma, doncs, el Seminari d'Economia Crítica Taifa té com diferents dinàmiques. Per una banda, doncs, organitzem cursos, xerrades de diferent nivell i de diferent contingut, doncs, intentant fer arribar doncs, a les persones doncs, diferents elements que els siguin útils en la reflexió necessària doncs, per afrontar la qüestió de la transformació social. I un altre dels elements és elaborar materials, en aquest cas doncs, els informes, un seria, doncs, per exemple, doncs, aquest 11è informe, no? En els que, doncs, en bona mesura, doncs, existeix doncs, un procés acurat, de mirar, doncs, de posar de forma assequible per a tothom doncs, aspectes que nosaltres considerem doncs, fonamentals per entendre doncs, què està passant en la nostra realitat. Si vosaltres doncs, aneu a la pàgina web del seminari, doncs, allà hi trobareu doncs, els 11 informes penjats i doncs, podreu fer doncs, el seguiment doncs, de la feina doncs, que s'ha fet
en relació, diguem-ne, a aquesta qüestió doncs, de mirar, doncs, de fer més o menys explícita les reflexions al voltant de temes que ens semblen interessants doncs, en aquesta tasca de transformació social. Concretament, diguem, en el que fa referència doncs, a l'informe 11, diguem, el que s'intenta doncs, és aprofundir, mirar doncs, de discernir els elements fonamentals d'una de les dinàmiques que a nosaltres ens sembla doncs, que són diguem-ne en aquest cas centrals per entendre doncs, com està evolucionant el capitalisme avui. Sobretot el capitalisme doncs, que en bona mesura està en fase de reestructuració després de la crisi del 2007-2008. Diguem, a partir d'aquest moment hi ha doncs, tota una sèrie de dinàmiques que són les característiques de sempre del capitalisme doncs, que tendeixen doncs, a, si vosaltres voleu, doncs, a incrementar doncs, el seu nivell d'agressivitat a l'hora doncs, de recomposar la dinàmica doncs, que s'havia vist malmesa diguem, durant tot aquest període doncs, de col·lapse, si vosaltres voleu, doncs que en bona mesura es fa explícit el 2007, diguem-ne 2008, que és una mica el que nosaltres doncs, comencem diguem-ne a veure a partir d'aquest moment. I que, de fet, això serà diguem, el paraigües, serà l'element doncs, que serà transversal als diferents capítols diguem-ne que conformen l'informe i que, doncs, en bona mesura, doncs, nosaltres hem volgut posar diguem, com un element a estudiar de manera clara. Doncs. Què és el que començarà a passar diguem, a partir d'aquest moment? El que succeirà diguem, a partir del 2007 és que el que es farà evident, diguem, el que es farà doncs, explícit, serà doncs, novament diguem, quina és la natura del capitalisme. O sigui, el que es farà doncs, evident és que el capitalisme, doncs, malgrat doncs, les seves dinàmiques doncs, de revolucionàries, si vosaltres voleu, doncs, expansives, doncs, sempre hi ha un moment en el que torna doncs, a evidenciar les seves paradoxes, les seves mancances sistèmiques. I a partir del 2007-2008 el que veurem justament serà un moment en el que això s'evidenciarà. Què és el que succeirà diguem, en aquests moments? El que succeirà serà que doncs, en bona mesura el que havia sigut el mecanisme, la modalitat a partir de la qual doncs, la dinàmica de relacions socials pròpies del capitalisme doncs, havia aconseguit desplegar doncs, tot un cicle de desenvolupament, nosaltres ni diríem de reproducció ampliada després de la crisi del 60 i del 70, doncs en bona mesura mostrarà les seves deficiències, mostrarà doncs, les seves limitacions. De fet, quan segurament vosaltres penseu en aquest moment, no? Doncs a partir de l'agost del 2007, penseu diguem-ne en una crisi financera, no? Que és tal com ens han presentat diguem-ne aquest moment diguem-ne d'impàs en la lògica i en la dinàmica del capitalisme. Però de fet, el que ve a passar a aquest moment diguem-ne és que la crisi financera el que evidencia és tota una sèrie de mancances, tota una sèrie de limitacions que el capitalisme havia anat larvant i que havia intentat superar, doncs sobrepassar doncs, diguem-ne, aquest límit, aquesta barrera, diguem, a partir diguem, d'apel·lar doncs, a la qüestió de les finances. Apel·lar doncs, a que hi havia una possibilitat a través de la qual era possible doncs, portar uns recursos que encara no s'havien diguem-ne, produït en el present, que encara no s'havien donat diguem, els processos doncs, que generaven aquests recursos, portar-los del futur a temps present en forma de crèdit, que de fet és així com funcionava l'economia durant tot aquest període, de manera que gràcies a aquest crèdit doncs, hi hagués una part de la població que pogués consumir, per tant, absorbir part de la producció doncs, que s'estava generant, i n'hi haguessin d'altres que poguessin invertir, que amb aquests recursos doncs, es poguessin donar dinàmiques productives. I no només això, sinó doncs, que gràcies doncs, a la a la enginyeria, doncs, en aquest cas financera, era possible, diguem, amb les obligacions de pagament doncs, que es contraien amb aquests crèdits, generar productes d'inversió altament sofisticats en la que els inversors doncs, podien fins i tot extreure doncs, diguem-ne, recursos o podien extreure diguem-ne, uns diners doncs, que els servien per continuar a fer gran la pilota. O sigui, el que diríem diguem, és que el capitalisme va ser capaç de plantejar, de en bona mesura, proposar que podia revertir la crisi de beneficis que s'havia desenvolupat durant la segona meitat de la dècada dels 60 i bona part dels 70, a partir diguem-ne, de tot un procés de reestructuració econòmica no? doncs que coneixíem com la globalització, en la qual les finances hi jugaven un paper clau. I sobretot jugaven aquest paper, jugaven el paper de ser capaces, diguem, de ser capaços d'organitzar doncs, una forma doncs, de funcionament en l'economia en la que era possible doncs, fer servir aquesta màquina del temps, que significa el crèdit, a partir d'això, doncs, de portar recursos que s'havien de donar, diguem-ne, que s'havien de produir en el futur, a temps present, per expandir, diguem, tant el consum
com la producció, diguem-ne, a temps present. Perquè, de fet, jo entenc que totes veieu, no, diguem-ne, aquesta vinculació entre el futur i el present que representa el crèdit. O sigui, al final, quan a vosaltres us donen un crèdit, el que us estan dient és, us avancem aquests diners que vosaltres, doncs, ja sigui amb el fruit doncs, del vostre treball i gràcies al sou doncs, podreu pagar, o ja sigui gràcies als beneficis que obtindreu de la inversió, doncs, podreu fer front al pagament, diguem-ne. Sempre és, pagareu la quantitat que us deixem, més una certa quantitat d'interès, diguem-ne, que serà la retribució en principi doncs, que tindrà els diners que vosaltres us hem deixat. O sigui, existeix aquesta vinculació. No, diguem-ne, quan existeix la dinàmica del crèdit, no està basada, diguem, en un fet econòmic que ja s'ha produït en temps present. No és el resultat d'una producció, d'una venda, d'un procés econòmic que ja s'ha generat en temps present, sinó que en bona mesura el crèdit apel·la a que això es produirà en el futur i que gràcies, diguem-ne, a aquesta operació, vosaltres podreu retornar el que se us ha avançat en temps present. La realitat, diguem-ne, és que el que succeeix, diguem-ne, el 2007 i el 2008 és que, en bona mesura, es fa evident que l'economia real no podrà fer front, diguem, a les expectatives de generació de beneficis que el capitalisme havia proposat a través de tots els mecanismes d'expansió financera. I el que es dona, diguem, és un moment en el que nosaltres visualitzem aquest col·lapse, diguem, de l'esfera financera. Però realment el que està succeint és que no existeix la capacitat, diguem, per part de l'economia real de ser capaç, doncs, en bona mesura, de generar les expectatives de beneficis que l'economia financera, doncs, o que el capitalisme havia proposat a través d'aquesta via. I això genera, doncs, aquesta situació d'impàs que coneixem, diguem, com a crisi financera, però que en bona mesura el que està fent evident és que existeix, doncs, si vosaltres voleu, un decalatge important, diguem-ne, entre tot el capital que està invertit i la capacitat que existeix per les pròpies relacions socials que desplega el capitalisme de generar els beneficis adequats per poder fer front, diguem-ne, a la valorització, diguem, de tot aquest capital. Per tant, ens trobem, diguem, davant d'una situació que nosaltres, doncs, des del nostre anàlisi, anomenem, diguem-ne, el que es fa explícit en el capitalisme és una situació de sobreacumulació, que en bona mesura és el que jo us he volgut expressar, diguem-ne, amb aquesta diapositiva. O sigui, al final, el capitalisme ha generat una capacitat d'expandir la seva dinàmica productiva doncs a través de processos d'inversió molt agressius, que fins i tot han utilitzat el món com una gran fàbrica, han obert, diguem-ne, espais molt amplis, diguem, al procés de mercantilització, però, diguem-ne, en aquesta dinàmica, el que ha acabat succeint és que no s'han donat les condicions socials que permetran valoritzar, diguem-ne, tota aquesta inversió. Llavors ens trobem, diguem-ne, que a partir d'aquest moment el capitalisme entra a nivell global, diguem-ne, en una dinàmica de reestructuració, diguem-ne. Sempre que el capitalisme, diguem-ne, i això doncs aquí hem tingut l'oportunitat de discutir-ho manta vegades, diríem, sempre que el capitalisme es troba en una situació de crisi, diguem-ne, es troba en aquesta situació d'impàs, el que fa és modificar la seva forma de funcionament per tal de tornar a recuperar una dinàmica en la qual doncs, es puguin tornar a generar inversions i aquestes inversions generin les taxes de rentabilitat adequades. O sigui, això és el que el capitalisme intentarà fer, diguem-ne, a partir d'aquest moment. Com ho farà? Doncs ho haurà de fer, doncs, en bona mesura, fent front a la realitat tossuda, diguem, en la que es troba cada cert període de temps i que en aquest cas seria, diguem-ne, aquesta realitat de sobreacumulació. El que en bona mesura farà primer, diguem, serà intentar equilibrar, no?, la quantitat, diguem-ne, de valor, o en aquest cas, diguem-ne, de capacitat de produir valor existent, amb el que són, doncs, les condicions socials, diguem-ne, que ha de desenvolupar, diguem-ne, la seva activitat. Sense capacitat d'apel·lar al crèdit, per tant, d'anar tirant la pilota endavant, el que haurà de fer serà destruir capacitat productiva. Es tancaran fàbriques, hi haurà gent que se n'anirà al carrer, hi haurà, diguem-ne, un important, doncs, si vosaltres voleu, situació, diguem-ne, d'adequació en tota la dinàmica productiva. Penseu que serà pràcticament en molts països, no, doncs, o en moltes àrees del món, pràcticament una situació de guerra. Si nosaltres veiem, doncs, per exemple, doncs, el nivell de reducció doncs, de PIB, no? Diguem-ne, de creació, doncs, en aquest cas de valor en termes capitalistes, doncs, que està representant el procés de reestructuració de la crisi a través de les mesures que s'estan aplicant, doncs, veuríem doncs, que, per exemple, en el cas de Grècia, doncs, el que hem tingut diguem-ne, que el procés de reestructuració ha representat una caiguda del 25% del seu PIB. És una dinàmica doncs, pràcticament de guerra. Fixeu-vos que això ho veiem diguem-ne, amb aquesta dada que nosaltres assenyarem a la pàgina 12 quan expliquem diguem-ne, que l'Organització Internacional del Treball planteja que el 2014 hi havia més de 201 milions de persones aturades a tot el món.
Això suposava un increment de més de 31 milions de persones des del començament de la crisi econòmica. Els ritmes de creixement dels intercanvis mundials es van reduir del 7,5% entre 95 i 2007 al 3,5% entre 2012 i 2014. I Xina, diguem, ja no sembla la fàbrica del món que tots pensàvem que era i comença a mirar, diguem, al seu mercat intern. Per tant, diguem, el que tindrem és que a partir d'aquest moment el que s'iniciarà serà doncs tota una dinàmica per tornar a recomposar la possibilitat, sobretot aquesta, de tornar a generar inversions, de tornar doncs a generar un context en el que es puguin tornar a desenvolupar inversions que generin benefici. En aquest procés, diguem, d'intentar doncs donar sentit a tot el capital, diguem, a tots els recursos doncs que estan invertits i que són necessaris doncs en bona mesura doncs obtenir-ne la rentabilitat o una certa rentabilitat vinculada, diguem, a la que s'esperava doncs que es podria obtenir. A partir d'aquest moment el que veurem, i això és en bona mesura doncs el que doncs nosaltres doncs en bona mesura s'intenta analitzar doncs en l'informe, serà que el capitalisme sobretot prendrà com a tres grans línies d'intervenció. Per una banda, el que farà serà intentar extreure el màxim excedent, diguem, a través dels processos productius, diguem, en la relació capital-treball. Per tant, incrementarà de forma notable els processos d'explotació. Com? Cada vegada generen unes condicions en el mercat de treball més dures per al conjunt de les classes populars. I mirar doncs això, doncs de que cada vegada doncs hi hagi menys recursos destinats a satisfer la quantitat d'hores que els treballadors i les treballadores emprenen en el procés productiu a través del sou i, per tant, generar, diguem-ne, la màxima extracció, en aquest cas de plusvalua, diguem-ne, de treball excedent de tot el que seria el procés productiu. Aquesta serà una de les vies importants. Una altra via doncs vinculada amb aquesta serà la de la despossessió. En aquest cas, diguem, és l'element central que nosaltres doncs hem volgut posar èmfasis, diguem-ne, en aquest informe. La despossessió el que vindrà a significar serà doncs que des de la lògica doncs de l'obtenció de beneficis s'intentarà, diguem, que tots aquells aspectes que o bé doncs no estaven en mans de la lògica de producció de mercaderies, no estaven en mans, per tant, de la lògica, diguem-ne, de producció, diguem-ne, de, en aquest cas, de beneficis del capital, i entrin d'una forma o d'una altra. Ja siguin, doncs, per exemple, si són l'esfera de drets públics, doncs que aquests drets públics desapareixin de l'esfera del dret i es mercantilitzin, ja sigui doncs extraient doncs més treball, per exemple, del treball no pagat doncs de la part femenina de la població, ja sigui mercantilitzant recursos naturals, ja sigui, diguem-ne, a través de diferents mecanismes doncs a través dels quals es pot aconseguir succionar doncs recursos que o bé són col·lectius o bé, diguem, eren recursos que els treballadors i les treballadores rebien per dret i que ara doncs hauran de pagar doncs, diguem-ne, per rebre'ls. És molt interessant la cita amb la que comença doncs, diguem-ne, l'informe, que en bona mesura seria doncs el concepte doncs aquest al qual nosaltres ens voldríem referir. I la cita, diguem-ne, que és una cita de Karl Marx i d'Engels del Manifest Comunista, el que diu és: un cop que l'obrer ha patit l'explotació del fabricant i ha rebut el seu salari en metàl·lic, es converteix en víctima d'altres elements de la burgesia: el llogater, el botiguer, el prestamista, etc. Seria doncs una mica aquesta la idea. I un tercer element, doncs tindríem el procés d'explotació, el procés aquest de despossessió i el procés doncs també, diguem-ne, que caracteritzaria aquesta lògica de la recomposició del capitalisme, que seria que cada cop les decisions es prendran de forma més autoritària i sense comptar, diguem, fins i tot si vosaltres voleu, amb un nivell de legitimació mínim per part de la ciutadania. O sigui, fins i tot el que nosaltres havíem conegut, diguem-ne, com una situació doncs de democràcia pròpiament, doncs això, doncs més o menys moderna, doncs serà quelcom que serà superat per les necessitats de prendre decisions en les que en bona mesura doncs la ciutadania se situarà al marge, no? I això doncs per exemple ho estem veient aquests dies, no? Doncs amb el que fa referència doncs a les mobilitzacions que ja estan havent davant dels acords aquells de comerç i d'inversió, no? Que com el CETA o com el TTIP, que vindrien a plantejar això. Un cop arribat aquí, ja us dic, nosaltres el que fem és aprofundir molt, diguem-ne, en aquest informe, el que es fa és aprofundir molt en aquesta dinàmica de despossessió. És un concepte, diguem, que nosaltres, doncs, en el cas del seminari d'Economia Crítica, doncs hem treballat prou, i que la referència teòrica que nosaltres, doncs, a banda, diguem-ne, de Marx i Engels, la referència teòrica que nosaltres hem utilitzat és la de David Harvey. Quan David Harvey, doncs, una mica explica que la despossessió, doncs, ve a ser, diguem, la continuació, diguem, en el desenvolupament del capitalisme del que van ser els mecanismes d'acumulació originària. Diguem-li que van servir, doncs, en bona mesura per afiançar la dinàmica expansiva
del sistema capitalista, diguem-ne, com a sistema hegemònic de relacions socials, doncs, en aquest cas dominant, no? Harvey el que ve a dir, diguem-ne, és que la desposició el que significarà, doncs, serà, doncs, que molts elements, doncs, que eren fonamentals, doncs, per la reproducció de la vida de les persones, doncs, en el moment en què el capitalisme s'estava expandint, doncs, seran neutralitzats i seran posats, diguem-ne, a funcionar a favor de la dinàmica de reproducció del capitalisme. Per exemple, tot el que feia referència als accessos, a l'accés de les classes populars, doncs, als comuns per, doncs, aconseguir, doncs, els peixos del riu o, doncs, la llenya que necessitaven, doncs, per escalfar la seva llar o, doncs, per alimentar, doncs, part dels seus ramats, doncs, amb les pastures, doncs, que formaven part, diguem-ne, dels béns comunals, doncs, tot això serà privatitzat i, en bona mesura, serà desposseït per part, doncs, diguem-ne, dels drets de la comunitat, i als treballadors i a les treballadores només els hi quedarà, diguem, vendre's de forma, diguem-ne, lliure, no? Doncs, en principi és el que dirà, doncs, diguem, el que dirà, doncs, Marx, no? Doncs, el treballador lliure serà aquell que serà lliure d'escollir, diguem-ne, quin empresari, doncs, el lloga i, per tant, doncs, accedirà, doncs, a aquesta possibilitat en el mercat de treball, però no serà lliure, diguem-ne, d'escapar-se dels empresaris en el seu conjunt, no? El que dirà sí, el que diguem-ne dirà Harvey és que aquesta lògica no serà pròpia només del capitalisme, diguem-ne, en aquesta fase, diguem-ne, d'acumulació originària, sinó que s'anirà reproduint a posteriori, diguem-ne, diferents elements de la dinàmica de desenvolupament del capitalisme. I nosaltres, diguem-ne, en l'informe el que farem, doncs serà, el que farà en l'informe serà anar-se fixant en això. Per exemple, doncs un dels elements, doncs, en el que es plantejarà això serà, per exemple, en l'àmbit fiscal. I en l'àmbit fiscal, doncs, es veu, doncs, precisament, doncs, com justament el que està succeint, diguem, en la dinàmica d'evolució del capitalisme i concretament, diguem, en els temps presents, és com existeix, diguem, cada vegada una pressió, doncs, molt més gran, doncs, a l'hora de bastir, doncs, el que és els recursos necessaris per fer front, doncs, a les despeses pròpies, doncs, de l'Estat, doncs, cada vegada existeix una pressió molt més gran sobre el conjunt dels assalariats i les assalariades, i en canvi existeix, si vosaltres voleu, un alliberament del que són les rendes del capital, doncs, de fer front, diguem, al que són les despeses pròpies del funcionament, doncs, diguem-ne, de la dinàmica, doncs, pública, no? Fixeu-vos la dada, doncs, per exemple, que nosaltres assenyalem en la pàgina 27, que diu, davant els 60.020 milions d'euros tributats pels i les treballadores del 2012, que representen el 89,4% de tots els tributats per IRPF, només 14.229 són tributats pels beneficis del capital a través de l'impost de societats. La qual cosa, doncs, es veu precisament això, diguem, que el que existeix és cada vegada, doncs, una dinàmica en la que es diu que no existeixen recursos per fer front a lo públic, on els recursos, diguem, que existeixen per fer front a lo públic cada vegada, doncs, fins i tot, doncs, són aportats més des de la part dels treballadors i de les treballadores, i com existeixen molts mecanismes, no? Doncs, que nosaltres en l'informe, doncs, assenyalem, a través, diguem-ne, dels quals, doncs, cada vegada, doncs, el que serien, doncs, en aquest cas, doncs, les rendes del capital i tot el que faria referència, doncs, als elements, doncs, que les composen, doncs, tenen mecanismes mil, diguem, per fugir del que seria, doncs, aquesta responsabilitat, diguem-ne, col·lectiva, no? També, doncs, això, doncs, vindria, doncs, també, doncs, enfortit, diguem-ne, si vosaltres voleu, doncs, en aquesta mesura, doncs, agreujat diguem-ne, pel que seria, doncs, el funcionament, doncs, que en bona mesura explicitaria aquesta idea de, segons les dades de la distribució primària de la renda a l'Estat espanyol, des del 2000, diguem-ne, fins al 2011, aproximadament entre el 42 i el 44% es dirigia a salaris bruts, i el 46-47% de, diguem-ne, la renda generada va a parar al capital. O sigui, el que tindria més una situació en la que del generat cada vegada més va a parar, diguem-ne, a les rendes del capital, però a la vegada aquests tributen menys en el que faria referència, doncs, al sosteniment, diguem, de lo públic, amb lo que, doncs, en bona mesura, doncs, estem veient justament com a través dels mecanismes fiscals, doncs, es dona aquesta dinàmica de la despossessió. O sigui, com malgrat els treballadors i les treballadores, doncs, tenir, doncs, cada cop sous més migrats, són els que han d'acabar fent front, doncs, cada vegada, doncs, de manera creixent, doncs, al que seria el conjunt de les despeses, doncs, que s'han de finançar, doncs, amb els recursos públics, no? Un altre, diguem-ne, dels mecanismes seria, doncs, el que es dona, diguem, pròpiament de disposició, els que es dona pròpiament, diguem-ne, en l'àmbit laboral. Fixeu-vos la dada, doncs, de com s'està produint la recuperació, diguem, en l'economia, o de com es pretén que es produeixi. Fixeu-vos que entre 2007 i 2014 l'ocupació ha disminuït el 15,8%, mentre que el valor afegit brut es va reduir només el 7,5%. Què significa?
O sigui, significa doncs, que és veritat, diguem, que en bona mesura doncs, això va representar una millora, diguem, de la productivitat. Per què? Doncs perquè al final menys treballadors i treballadores treballaven més hores no retribuïdes i de manera més intensa. Amb el que podríem dir, diguem, que es produeix doncs, en bona mesura una recuperació de l'economia a partir d'intensificar de manera gran el que és el procés d'explotació, doncs, en aquest cas típic, diguem, del capitalisme, d'allargar la jornada laboral i no pagar doncs, per aquestes hores, no? Per tant, treball expropiat directament, o a través d'intensificar els ritmes de treball durant la mateixa jornada. Fixeu-vos que, si nosaltres mirem també doncs, les dades doncs, que apuntalarien o que en bona mesura servirien doncs, per mostrar doncs, aquesta dinàmica doncs, de despossessió en l'àmbit laboral, veuríem que en el tercer trimestre de 2015 11,8 milions de persones es troben en una situació que podríem anomenar de subocupació. Aturats, desanimats i desanimades, prejubilats, prejubilades, temporals, xifra que vindria a triplicar el nivell d'atur que determina doncs, l'enquesta de població activa. El que estem dient és que el que es dona en la dinàmica de funcionament del capitalisme és que no és només una qüestió de les persones que estan fora d'una situació d'atur, sinó que moltes de les persones que estan a dins ho estan fent en unes condicions que no serien les que elles desitjarien. I que doncs, moltes vegades doncs, això el que està venint a representar és un greuge doncs, pel que seria doncs, la seva possibilitat de desenvolupar doncs, una vida doncs, digna, per dir-ho d'una forma, doncs, o aconseguir els nivells, doncs, en aquest cas, de treball que desitjarien doncs, per poder doncs, desenvolupar-la d'una manera doncs, més o menys adequada. O sigui, en definitiva, el que vindríem a dir, per una banda, seria això, i per una altra, també el fet que el capitalisme, diguem-ne, en aquests moments, es troba, diguem-ne, en aquesta situació en la que, fins i tot tenint en compte aquestes dinàmiques agressives, no és capaç d'explotar al màxim la força de treball disposada a ser explotada, perquè ens entenguem, sinó que doncs, en bona mesura sosté els nivells de salarització en unes condicions, doncs, podríem dir, pràcticament de mínims i en les condicions, en aquest cas, més adequades per a la seva lògica explotadora, sense, doncs, en bona mesura, doncs bé, acabar doncs, d'emprar doncs, la capacitat que la societat doncs, en aquest cas oferiria. Jo diria que de forma dramàtica, diguem-ne, l'exemple doncs, que podria evidenciar això doncs, més enllà doncs, del que seria el mercat de treball en el cas de l'estat espanyol, seria doncs, la realitat doncs, dels refugiats i les refugiades no?, que arriben en forma de centenars de milers doncs, a les costes d'Europa doncs, i que el capitalisme en aquests moments europeu és incapaç de proposar cap mecanisme no?, d'explotació de tota aquesta força de treball, malgrat segurament aquests refugiats i refugiades estarien disposades a ocupar-se en qualsevol procés productiu en unes condicions doncs, absolutament doncs, de, jo què sé, les que volguéssim. Doncs la dinàmica del capitalisme en aquests moments és tan crítica no?, doncs, que no disposa diguem-ne, ni d'aquest mecanisme d'explotació. Doncs, un altre dels elements doncs, de despossessió és justament tot allò que formava part del patrimoni públic, tot allò doncs, que formava part doncs, del patrimoni col·lectiu, doncs, que passi doncs, en bona mesura doncs, a esdevenir element susceptible de generar beneficis a través d'un procés de mercantilització. En el cas de l'estat espanyol, això ha sigut un procés històric no?, doncs, que ja va començar doncs, doncs això, doncs, amb el govern del PSOE doncs, en els anys 85-86, que va continuar amb el govern del Partit Popular i que en aquests moments estem veient com aquesta dinàmica doncs, entra de ple en tot el que serien els elements que encara queden doncs, per privatitzar de la nostra societat. Pues segurament en els àmbits de sanitat i segurament en els àmbits d'educació, sobretot. No? També hi ha un capítol en el que nosaltres hem volgut incidir doncs, en el que està succeint diguem, amb la legitimació de tot el que seria aquest model, sobretot en les dinàmiques comunicatives, de què està succeint diguem-ne, en un moment en el que sembla doncs, que s'expandeix d'una manera doncs, brutal la capacitat d'accedir a la informació per part de la ciutadania, però el que nosaltres, doncs, el que una mica doncs, es reflecteix en l'informe és que, malgrat doncs, sembli ser que hi ha doncs, aquesta profusió de possibilitats d'accedir a la informació, el que existeix cada vegada és segurament una major concentració de la capacitat de controlar els elements claus a nivell de la comunicació per poques empreses, per poques mans i en aquest cas doncs, molt vinculades doncs, al que seria la reproducció de l'statu quo. No? Una de les frases doncs, que a mi m'ha semblat interessant a l'hora de recollir aquesta idea és una que nosaltres plantegem a la pàgina 83 quan es diu que la comunicació és la màxima, és la màquina de fitxar d'avui i Facebook és un oceà de rostres atrapats
entre els números de Matrix, no? I una mica la idea seria doncs el que es recull per Amèrica Llatina, però que seria reproduïble, diguem, quan vosaltres si llegiu l'informe veureu, diguem, pel conjunt de les societats, que serien el conjunt d'Amèrica Llatina. El que governa és la Societat Interamericana de Premsa, organisme corporatiu en el que s'hi asseuen els fills dels grans imperis familiars que reparteixen els mitjans continentals i que representen més de 1.300 publicacions escrites del conjunt d'Amèrica Llatina. Per tant, el que vol dir això és que sí, hi ha 1.300 publicacions, segurament totes d'elles doncs, amb els seus portals digitals, amb múltiples derivades doncs, més petites i més grans, però que al final responen, diguem-ne, als interessos d'una oligarquia molt concreta, que és la que definitivament doncs, determina les matrius informatives que s'expandeixen, diguem-ne, a tot el continent llatinoamericà. El que, diguem, en referència, diguem, a l'estat del benestar, diguem, al conjunt dels drets socials, diguem, ja aniré acabant, el que ens trobaríem seria doncs, que la dinàmica de despossessió es concreta a través de l'articulació, diguem, del que nosaltres ensenyem en l'informe, diguem, com i coneixem com a estat facilitador. Què seria l'estat facilitador? Seria una forma d'estat que en lloc de reconèixer els drets ciutadans i necessitats, el que fa és atorgar titularitats a usuaris eventuals per tal de que aquests individus puguin rebre diferents serveis en forma de productes socials que abans majoritàriament eren subministrats de forma pública i universal i finançats, diguem-ne, per impostos. Una mica la idea que hi ha darrere d'això, diguem, és el procés doncs, purament de mercantilització de la prestació de serveis socials i de drets col·lectius. La realitat, diguem, és que això està construint doncs això, una realitat social cada cop més precària, en la que, per exemple, diguem, la dada doncs, que us he posat, diguem, és una de les que nosaltres assenyalem en l'informe i que, en bona mesura, vindria a mostrar doncs, diguem, aquesta realitat de precarietat que es ve a construir en el marc, diguem, de la prestació de serveis socials i que, en bona mesura, el que vindria a dir és que si tu estàs en aquestes situacions, si no disposes de recursos privats propis, diguem, per fer-hi front, doncs el que esdevindrà serà un subjecte misèria de la societat tal com s'està construint, no? Fixeu-vos la dada, que seria aquesta de que a l'estat espanyol el 2014 la meitat dels pensionistes cobrava menys del salari mínim interprofessional, amb el que es podia afirmar que el 2014 el 50% del valor de les pensions estava sota el llindar de la pobresa. O sigui, diguem-ne, directament es condenava la meitat dels pensionistes a ser persones pobres. I dins d'aquest col·lectiu hi ha 1 milió de pensionistes, l'11% del total, que cobra menys de 350 euros, que seria situació d'extrema pobresa. En el cas, diguem-ne, de la sanitat, doncs, l'informe doncs, fa en aquest cas doncs, una anàlisi detallada de com ha evolucionat aquest procés de despossessió, diguem-ne, d'aquest dret col·lectiu. Tampoc no incidiré més doncs, perquè penso doncs, que aquí mateix doncs, a Reus ho teniu doncs, molt treballat i que per tant no cal plantejar doncs, gran cosa al respecte, però sí, doncs, per exemple, m'ha semblat interessant doncs, mostrar-vos, no? Doncs, per exemple, la frase del comissari d'Economia Pascal Lamy, persona que després doncs, va ser nomenada president de l'Organització Mundial del Comerç, que com vosaltres sabeu, diguem, els processos de privatització de la sanitat, sobretot, es comencen a donar de manera doncs, diguem, molt agressiva en el marc del GATS, no? Que seria una de les parts diguem, que es negocien en l'Organització Mundial del Comerç, i el que planteja Pascal Lamy és si la Unió Europea vol accedir als mercats sanitaris d'altres països, no pot mantenir els seus mercats protegits. I això significarà acceptar certs costos i sacrificis. O sigui, en bona mesura està plantejant exactament què és el que van a fer, diguem, pel conjunt doncs, de sistemes sanitaris de la Unió Europea. I en aquesta línia, doncs, la dada que nosaltres doncs, també plantegem en l'informe és aquesta, doncs, de la llista de Fortune de les 500 majors empreses del món, mostrava el 2002 que el benefici de les 10 majors farmacèutiques superava els beneficis acumulats per les altres 490 empreses. El que vol dir, diguem, és que existeix un sector empresarial molt potent, molt influent, que farà efectiva, diguem, el que representa doncs, aquesta voluntat o aquesta necessitat assenyalada pel que seria Pascal Lamy. O sigui, que en bona mesura doncs, les necessitats o les capacitats per part, diguem-ne, d'aquests del capital d'obrir espai, d'obrir el meló i d'entrar, doncs, diguem-ne, de forma agressiva doncs, a menjar-se el meló de la sanitat pública, doncs és molt, molt, molt potent. Un dels altres articles doncs, que estan en l'informe i que doncs, és prou interessant és com es posseeix, diguem, és com es desposseeix doncs, el conjunt dels treballadors i de les treballadores, per exemple, a través doncs, de la factura de la llum. O sigui, hi ha un anàlisi acurat que explica doncs,
el que representa doncs, el procés de despossessió, per tant, doncs, com a través doncs, de la prestació de quelcom que fins i tot l'informe s'explica ja no és considerat un servei bàsic doncs, perquè ha existit una sèrie de legislació com ha modificat, doncs, és possible extreure molts recursos del conjunt dels treballadors i de les treballadores. I això, doncs, per exemple, es fa diguem-ne, el concepte aquest del dèficit de tarifa. Dèficit de tarifa, que seria la diferència entre els ingressos que les empreses elèctriques perceben pels pagaments dels consumidors i els costos que la regulació els reconeix per subministrar l'energia elèctrica. Aquesta diferència entre els ingressos que perceben i els costos que suposadament tenen és el que s'ha de pagar pel conjunt de l'erari, per tant, pel conjunt dels impostos, en aquest cas no pel conjunt dels impostos, sinó de la factura, diguem-ne, de la tarifa elèctrica, i és el que es coneix com a dèficit de tarifa. Al 2002, el deute reconegut pel dèficit de tarifa era d'uns 1.200 milions d'euros. Al 2014, superava els 30.000 milions. O sigui, és una xifra clara de despossessió de recursos a través d'un concepte com aquest. Diguem. Cada any, entre 1.300 i 3.100 milions d'euros es destinen a pagar el dèficit de tarifa. En un estat espanyol en el que més de 7 milions de persones tenen greus dificultats per pagar la factura de la llum. Segurament això s'entén a partir del gràfic que us poso, diguem-ne, dels 24 expolítics en el sector elèctric. O sigui, la capacitat, diguem, de generar aquesta relació simbiòtica entre poder i grans sectors econòmics, doncs es dona de manera clara en el sector elèctric, on coneixem multitud de casos de polítics d'alts nivells que, doncs, després doncs, d'estar en el sector públic, doncs, se'n van al sector, doncs, en aquest cas, doncs, de les empreses elèctriques i que utilitzen doncs, la seva influència doncs, per continuar afiançant els beneficis i, en aquest cas, les prerrogatives de poder que aquests sectors econòmics tenen en aquest sector. Ja, per acabar, diguem, i deixar pas a la Vicky que expliqui doncs, exactament doncs, la part doncs, diguem, de l'informe doncs, de la producció, en l'informe es planteja diguem, quin és el nivell d'estratègies doncs, que s'estan seguint per part de la ciutadania per fer front a aquesta realitat de despossessió. O sigui, el que s'explica en l'informe és que no existeix una reacció organitzada, no existeix, si vosaltres voleu, doncs, un subjecte polític evident diguem-ne, doncs, de classe que estigui organitzat i que estigui fent front a aquesta realitat. La realitat diguem, en aquests moments és prou dèbil diguem, a nivell de l'organització social i col·lectiva doncs, per fer front doncs, a l'agressivitat diguem que el capitalisme doncs, està desplegant amb els seus processos tant d'explotació com de despossessió i que en bona mesura el que estan sorgint són estratègies de supervivència doncs, que tenen que impliquen a la família, que impliquen doncs, diguem-ne, mecanismes doncs, moltes vegades ni organitzats diguem, de mirar de subsistir diguem, amb aquesta realitat. Això doncs, en una realitat en la que doncs, això el 16% de la població de l'estat espanyol reconeix tenir una dieta inadequada degut a la manca de recursos econòmics i on un 4%, 1,9 milions de persones pateixen insolvència alimentària, situació diguem-ne, que seria la que, de no poder cobrir la seva alimentació bàsica. A Catalunya, doncs, amb 50.000 infants diguem-ne, amb privacions alimentàries a conseqüència de la pobresa de les seves famílies. Bé, doncs, bé a partir d'aquí doncs, ja us dic, estratègies com per exemple de robar menjar diguem-ne, als supermercats, la d'intentar utilitzar diguem, els nuclis familiars doncs, per fer front doncs, a aquesta realitat, com el fet d'allargar l'ús dels electrodomèstics, com el fet de cercar doncs, diguem-ne, mecanismes doncs, més o menys doncs, amb coneguts i conegudes per fer front a determinades realitats, doncs, ja sigui de recursos doncs, això d'infraestructura domèstica o de recursos necessaris per continuar subsistint. Si el que estem veient diguem, és com van sorgint, diguem, estratègies, doncs, si vosaltres voleu, més o menys subterrànies, més o menys invisibles, doncs, que tenen molt a veure doncs, amb aquesta necessitat d'intentar solventar-se la vida de manera doncs, això, quotidiana. En aquesta dinàmica, diguem, les que justament doncs, estan veient doncs, com les seves condicions doncs, són exprimides al màxim, doncs, és el sector femení de la població, que és la que veu com cada vegada doncs, ha de fer front doncs, a incorporar-se al mercat de treball per mirar de cobrir doncs, un sou familiar diguem-ne, col·lectiu que no arriba i com a la vegada, degut a la reducció diguem-ne, de la despesa pública doncs, en termes de reproducció de vida, doncs, han de ser doncs, sobretot les dones les que han d'acabar fent front. Per tant, el que veuríem seria doncs, aquesta realitat. Què es pot llegir des de dues perspectives? La primera seria doncs, de què malament estem i quin futur més negre doncs, ens depara diguem-ne, aquesta realitat. I l'altra és la de pensar doncs, que malgrat diguem, a nivell col·lectiu doncs, no s'estigui sent capaç d'articular doncs, dinàmiques doncs, de resposta a això, doncs, sí que és cert diguem-ne, que la ciutadania doncs, i les classes populars a la seva manera diguem, van trobant també diferents mecanismes doncs, per anar subsistint diguem, amb aquesta realitat de despossessió que aquest capitalisme salvatge diguem, del segle XXI doncs, ens està proposant d'una manera doncs, tan agressiva. No? Bé, doncs jo aquí deixo. Bueno.
Vicky, et vols posar aquí? Sí, us sembla bé, deixem que la Vicky ferri, després fem el torn de preguntes i opinions. Bueno, jo us explicaré una mica un dels capítols de l'informe. És un capítol que potser no és massa representatiu del contingut de l'informe, perquè la idea era una mica, com ha explicat el Josep Manel, veure aquests processos de despossessió dins de lo que és la vida quotidiana. El que passa és que a Taifa som una mica productivistes i ens sap greu fer un informe sense parlar del model productiu. Llavors, al final, així també potser entrat una mica en calçador, vam decidir que també fèiem un capítol sobre el model productiu. Doncs us explicaré algunes coses del model productiu a Espanya. A veure, una de les coses que surt molt a les tertúlies, als debats que hi ha a la tele quan es parla de sortir de la crisi i tal, és la necessitat de transformar el model productiu, del canvi del model productiu. Llavors, què és el que nosaltres entenem pel model productiu? D'una manera molt simple, podríem dir que el model productiu és què és el que produeix un país i com ho produeix. I aquestes dues preguntes tenen molta incidència sobre la nostra vida quotidiana. És a dir, el fet del que es produeix en un país afectarà a quin tipus de treballadors es requeriran, a si es generarà més valor afegit o si es generarà menys valor afegit. El fet de com es produeix tindrà repercussions sobre si s'utilitza més treball o s'utilitza més capital, si inclús tindrà repercussions sobre el medi ambient, si es produeix amb uns mètodes molt intensius, amb alguns mètodes contaminants, etc. I després també determina una mica com es reparteix les activitats econòmiques sobre un territori. Doncs, per tant, encara que el model productiu té molta incidència sobre la nostra vida, els ciutadans i les ciutadanes a l'hora de la configuració del model productiu no hi pintem res, no tenim cap poder de decisió. Qui decideix com es configura el model productiu són les empreses. Qui decideix què es produeix són les empreses, i les empreses ho decideixen no en funció de les necessitats de la gent, sinó en funció de la seva maximització de beneficis. El com es produeix també ho decideixen les empreses en funció de la tecnologia, etc. És veritat que l'Estat pot incidir d'alguna manera amb el que es produeix, amb el que són les polítiques industrials, intentant incentivar determinats sectors de producció, etc. Però aquest tipus de polítiques cada vegada estan més limitades. O sigui, tant el que és la política de competència de la Unió Europea com el que són els acords comercials limiten molt el marge de maniobra que tenen els sectors, els governs, a l'hora d'instrumentalitzar polítiques industrials. En el cas d'Espanya no és un problema perquè les polítiques industrials no han existit mai o han existit molt poc, no? Però això, no? Cada vegada els estats tenen més limitacions a l'hora d'incidir sobre les polítiques industrials. També poden regular una mica com es produeix, és a dir, algunes regulacions medioambientals, etc. Però la tendència és això, que cada vegada tenen menys poder d'incidència. Per tant, el que hem de tindre en compte és que el que és la configuració i la transformació del model productiu al final respon a les necessitats de l'acumulació del capital, no respon a les necessitats de la gent, no respon als objectius dels estats, sinó respon a les necessitats de l'acumulació del capital. El que veiem des dels anys 70 és que ja estava en una transformació del model de producció a nivell global, és a dir, s'ha passat d'un model de producció en massa, de consum en massa, a uns models de producció més descentralitzada, amb un canvi tecnològic que està generant que hi hagi molta mà d'obra d'excedent, és a dir, tot el procés de digitalització, de robotització dels processos productius. Després també hi ha un procés molt exacerbat de configuració de cadenes de producció a nivell global. Quan nosaltres parlem de cadenes de producció globals, vol dir que ara per produir un producte, doncs les diferents fases de producció es segmenten i es fan a diferents països del món, allà on sigui més barat fer-ho, no? Llavors, doncs igual la part de, per exemple, si pensava en un cotxe, igual els motors es fan a Alemanya, els components es fan, alguns components es fan al Japó, s'ensambla a Xina perquè els costos de la mà d'obra són més baixos, es distribueix a nivell global a través dels Estats Units, etc. És a dir, les noves tecnologies de la informació faciliten aquest procés de segmentació dels processos de producció. Llavors tenim unes cadenes de producció globals on les activitats de producció es generen a diferents llocs del món, però controlades per uns nuclis que estan en mans de les grans corporacions, de les empreses transnacionals, que al final són ells qui decideixen què s'acaba produint en un país, com es produeix en un país, què exportarà el país, què importarà el país i, per tant, quina serà la posició del país dins de lo que és l'economia global.
Tot això, també aquesta configuració de les cadenes de producció globals genera un sistema molt més inestable. Doncs ens trobem zones industrials amb una àmplia tradició, com per exemple el cas més representatiu seria Detroit als Estats Units, que de cop i volta ara passen a ser deserts, perquè totes les empreses d'automòbil han tancat, s'han deslocalitzat, etc. I de cop apareixen altres zones, per exemple Silicon Valley, on es localitzen tota una altra sèrie d'activitats. No? Llavors, també això, no? Si al moment que resulta que ara és més barat produir a Vietnam que produir a Tailàndia, doncs es desmunta tot el que s'havia muntat a Tailàndia, es munta en un altre país, per tant es genera com molta instabilitat amb aquest sistema. Bueno, parlem una mica del model productiu a l'estat espanyol, és a dir, una mica què és el que es produeix a l'estat espanyol i després també parlarem una mica de com es produeix. Bueno, si us fixeu aquí hi ha una mica l'estructura productiva de l'estat espanyol comparat amb altres països. Val? Fixeu-vos que bàsicament som un país de serveis, val? És a dir, els serveis representen el 75% del BAP, que vindria a ser el PIB de l'estat espanyol. La construcció, encara que ha patit una caiguda molt forta amb la crisi, continua sent un sector important. Val? Si ho compareu amb la resta de països europeus, fixeu-vos que té un pes més important a Espanya, tot i la crisi. De països europeus. El sector industrial, comptant l'energia, és un 17% del BAP, però fixeu-vos sobretot amb la data de sota. Si sol comptem la indústria, el que seria manufactures, fixeu-vos que el pes de lo que és el sector industrial pròpiament dit, lo que són la producció de manufactures, és bastant inferior a altres països com per exemple Alemanya. Val? I si us fixeu, l'agricultura sí que té un pes reduït, però té un pes una mica superior a la resta de països europeus. En línies generals, fixeu-vos que tampoc és un model al marge d'aquestes petites diferències que després anem comentant, que és bastant similar, a primera vista ens podria semblar que és bastant similar a la resta de països del nostre entorn. Llavors, comentaré una mica els diferents sectors, molt breument, i després igual m'explicaré una mica amb el sector industrial. Si mirem l'agricultura, a veure, l'agricultura és un sector que li tinc molt apreci, val? Llavors, us demano en certa manera que clar, hem vist, és un 2,5% del BAP i dius, bueno, doncs això és un sector marginal, bueno, hi ha quatre pagesos, tal. Però jo crec que cometem un error quan valorem la importància d'un sector amb el seu pes amb el BAP. Val? És a dir, l'agricultura és un sector bàsic, produeix un producte que és bàsic per a la nostra supervivència, que són els aliments. A nivell territorial, moltes àrees rurals, la seva base productiva continua estant amb l'agricultura. Una agricultura ben feta, que per desgràcia no és el cas del nostre país, però una agricultura ben feta protegeix el medi ambient, la diversitat, el paisatge, etc. Per tant, no ens centrem sol en el pes que té sobre el BAP, sinó també pensem que hi ha altres coses darrere de cada sector productiu que també el fan important. Si mirem què és el que es produeix a l'estat espanyol, bueno, doncs bàsicament que produïm tocinos i pollastres. Val? Tocinos i pollastres és el 25% de la producció agrària a Espanya. Fixeu-vos també que un altre sector important és l'horta, els hortalisses i els cítrics. I si mirem això, amb això ja tenim la meitat de la producció agrària a l'estat espanyol. Com produïm això? Produïm totes aquestes coses amb una producció molt intensiva. Llavors, quan dic intensiva, amb l'agricultura vol dir que utilitzo molts pesticides, utilitzo molts fertilitzants, utilitzo molta aigua. Quan estic parlant de producció intensiva a la ramaderia, estic parlant, per exemple, sobretot amb el sector del porcí i de l'aviram, que és la principal producció agrària, estic parlant de granges enormes on hi ha molts tocinos, on hi ha molts pollastres que s'alimenten amb pinsos compostos, etc. D'acord? Llavors, és un model que genera una elevada productivitat, val? Però que té moltes repercussions, tant a nivell social com mediambiental. I, per exemple, en el cas de Catalunya tenim un problema molt, molt greu amb tot el que és la contaminació d'aigües subterrànies pels purins ramaders. D'acord? Llavors pensem, bueno, doncs és un sector molt productiu, val? Perquè al final és això, no? Aquest model intensiu sí que genera productivitats molt elevades. Val? És a dir, per exemple, en un estudi que vam fer sobre el porcí, sabeu quanta gent es necessita per portar una granja amb 2.500 tocinos? Una persona a mitja jornada. És a dir, la productivitat d'aquesta persona és elevadíssima. I llavors penses, bueno, doncs hauríem de ser molt rics. Doncs pues no, no som molt rics, d'acord? És a dir, al final el que passa és que les retribucions que reben els pagesos per la seva feina és bastant reduïda. Val? Primer, perquè hi ha molta producció agrària, sobretot en aquests sectors, val? Com el porcí, com l'aviram,
com la Horta inclús, que hi ha producció sota contracte, és a dir, per exemple, si mirem el sector porcí, pues bona part de la producció porcina que es fa a Catalunya és en contractes d'integració. Llavors, un contracte d'integració vol dir que tu ets un pagès, poses la granja i la mà d'obra. I una empresa, que és la, normalment una empresa que produeix pinsos, i et porta el garrí petit i et porta el pinso que menjarà aquell garrí. El tocino no és teu, o sigui, no és del pagès, és de l'empresa. Llavors, tu l'engreixes i quan arriba el pes per anar a l'escorxador, ve el camió de l'empresa, et paga un tant per tocino i el porta a l'escorxador. Òbviament, normalment, el poder de negociació del pagès a l'hora de fixar el preu al que li pagarà el tocino engreixat és bastant reduït, és a dir, un pagès contra una gran empresa integradora té bastant poc marge a l'hora de fixar uns preus elevats, d'acord? I ja us dic, això d'aquí també generem a bastantes altres produccions agràries. Al marge d'això, si dius, bueno, doncs vaig al lliure mercat, no? Lliure mercat entre cometes, d'acord? Que és el que et trobes, que has de negociar els preus amb la gran indústria o, sobretot ara, i cada vegada més preocupant, amb la distribució. Vale? Llavors, un pagès que intenta negociar amb Mercadona els preus de les llimones, pues, segurament no tindrà massa poder de negociació. Llavors ens trobem amb la paradoxa que tu vas a comprar una llimona i pagues 10 vegades el preu que ha cobrat el pagès per aquella llimona. Vale? És a dir, uns marges exagerats en temes de produccions agràries. Per tant, encara que és una agricultura molt productiva i tal, al final qui s'emporta els avantatges d'aquesta producció, però d'alguna manera, són la indústria i sobretot ara la distribució. Al final el que acaba passant és que la major part dels pagesos a l'estat espanyol i també a Catalunya sobreviuen gràcies a ajudes públiques. No? I això que hi ha la política agrària comuna, que és una política molt criticable, però és el sistema de supervivència de moltes produccions agràries al nostre país. És veritat que estan apareixent com alternatives al model, però que subsisteixen a la mesura que el sistema capitalista ho permet, és a dir, tenen les seves limitacions. Està augmentant la producció ecològica, estan augmentant els pagesos de cadena curta que treballen en col·laboració amb el consumidor, etc. Però tot i així continuen sent bastant minoritaris dins el que és el conjunt de la producció agrària. Bueno, la construcció. En la construcció només t'entré gaire perquè hi ha un altre informe de Taifa on parlem sols sobre la construcció, sobre les vivendes, sobretot a l'època del boom. Bueno, en aquest gràfic podeu veure una mica la magnitud de la tragèdia, no? És a dir, aquí hi ha la construcció de vivendes, val? Lliures i protegides. Bueno, el que podeu veure és que les protegides, òbviament el govern, els governs han passat olímpicament de la vivenda protegida. I després, amb les lliures, fixeu-vos que aquí es veu diferents bombolles, no? És a dir, una bombolla a finals dels 60, una a principis dels 90, però cap de la magnitud que ha tingut als anys, als anys 2000, d'acord? Llavors també fixeu-vos que la caiguda va ser també bastant, bastant espectacular. Fixeu-vos que abans de la crisi la construcció era un 10% del PIB, un 10% del BAP, un 12% de l'ocupació. Ara s'ha reduït a la meitat, però tot i així continua tenint un pes a l'estat espanyol que és superior a altres països europeus. Perquè fa referència als serveis, val? A veure, si comparem amb la resta de països, el que veiem és que, sobretot l'estructura dels serveis, no? És a dir, quins són els serveis importants a l'estat espanyol? Pues hosteleria i comerç, val? I en canvi, tot el que són serveis vinculats a serveis socials, al paper de les administracions públiques, educació, sanitat, etc., el pes d'aquests serveis és bastant inferior. És a dir, a vegades hi ha la idea de que a l'estat espanyol hi ha molts funcionaris. Pues no, som els països d'Europa amb menor nombre de funcionaris per habitant, val? Per tant, una mica aquesta idea que tenim que l'administració pública té un pes important no és veritat quan ho mirem amb dades. És un sector que utilitza bastanta mà d'obra, el sector serveis, però també que s'està veient molt afectada per aquests canvis tecnològics que han comentat. No? Penseu, per exemple, doncs això, les agències de viatges, el fet de que ara per internet et puguis comprar el bitllet, val? O tots aquests processos que he comentat de doncs digitalització, que fa que molts treballadors en oficines de serveis siguin necessaris. Si mireu les oficines bancàries, cada vegada hi ha menys gent treballant, és a dir, els caixers automàtics, ja et diuen que ho facis tu tot per internet i tal. No? Bueno, ja no destaco gaire, va, la importància del turisme. I després també, amb el que fa referència a les exportacions,
hi ha algunes empreses que estan especialitzant-se, per dir-ho d'alguna manera, amb el que bueno, un economista que es diu Ignacio Muro, diu gestió internacional de serveis no comerciables. I és, per exemple, totes aquestes empreses que van sortir del procés de privatització dels anys 90, val? Telefònica, les empreses elèctriques, d'aigües, etc., s'han expandit, sobretot a Amèrica Llatina, amb aquests sectors que són, estan entre la barrera entre el públic i privat, com és pues, això, la gestió dels aeroports, com és, per exemple, la gestió dels subministres d'aigua, com és la gestió dels subministres d'electricitat, etc. D'acord? Després ja comentarem una mica per què aquestes empreses han pogut expandir-se d'aquesta manera, qui ha finançat aquesta expansió d'aquestes empreses. D'acord? Bueno, això, volíem amb aquest capítol fer més incidència al sector industrial, perquè hi ha una cosa que passa molt desapercebuda amb el discurs de la crisi, és a dir, es parla de la crisi i es parla molt de la crisi de la construcció, no? I sembla que l'únic sector que s'ha vist molt, molt afectat per la crisi ha sigut la construcció. Llavors, volem aquí assenyalar també l'impacte de la crisi sobre el sector industrial. A veure, amb el sector industrial, des del punt de vista econòmic, li donem més importància perquè sempre, tradicionalment, no sé si equivocadament o no, però sempre s'ha considerat que és un sector que incorpora més progrés tecnològic, que la productivitat és més elevada, que té més efectes d'arrossegament sobre la resta de sectors. Per tant, una mica la idea que el sector industrial ha de ser un sector potent dins d'una estructura productiva. Val? Si ho mirem amb els datos que teniu aquí, fixeu-vos una mica que el sector industrial a Espanya és més reduït que la resta de països europeus. Val? També si us fixeu, quan es fan les classificacions del sector industrial, el que es diu és, es divideixen una mica els sectors industrials entre sectors que són d'intensitat tecnològica alta, que són sectors que són punters, que tenen una demanda elevada als mercats mundials, que tenen més valor afegit, val? Que entrarien pues, maquinària molt sofisticada, tot el que relacionat amb les tecnologies de la informació, etc. No? I després hi ha, per exemple, tecnologia intermitja alta, seria, pues, hi hauria el sector de l'automòbil, mitja baixa hi hauria la metal·lúrgia, la química, etc. I després els sectors tradicionals o de tecnologia baixa, on hi hauria l'alimentació, hi hauria el tèxtil, el calçat, la fusta, etc., el moble. Llavors, si us fixeu, el que té més pes al sector productiu a Espanya són aquest tipus de sectors, sectors de baixa tecnologia, sectors de poc valor afegit. Val? El sector més important a Espanya és l'alimentació, un 22% del PIB industrial. Val? I després que hi ha la metal·lúrgia, que també és tecnologia mitja-baixa. Val? És a dir, una mica el que se'ns va vendre, la moto que se'ns va vendre quan l'entrada a la Unió Europea i després també amb l'euro era, bueno, entrarem a la Unió Europea i convergirem amb nivells de renta. I convergirem amb nivells de renta perquè el que passarà al nostre país és que el nostre model productiu anirà cap a aquests sectors de més valor afegit, acabarem sent com Alemanya i serem igual de rics que els alemanys i tal. Òbviament, això no s'ha complert, val? No s'ha complert i al revés. O sigui, el que veiem és que, sobretot després de l'euro, nosaltres ens hem especialitzat en sectors tradicionals. Val? Cosa lògica, perquè és un model, el nostre model d'industrialització és perifèric i està subordinat totalment als interessos dels països de l'Europa central, d'Alemanya, França i tal. El que nosaltres produïm és productes aquests de consum de baix valor afegit o productes intermedis i tal pels sectors industrials del centre. Després, sobre la indústria, dos coses. Primer, la desindustrialització, és a dir, el país de la OCDE, de tots els països desenvolupats, on la desindustrialització ha sigut més acusada, és Espanya. Val? Aquí teniu el gràfic, és a dir, si ens comparem amb la resta de països de la OCDE, que són, això inclou països europeus, Estats Units, Japó, però també altres països com Mèxic, etc., fixa't que la caiguda del pes del sector industrial on ha sigut més pronunciada és a l'estat espanyol. I a més ha sigut molt més pronunciada que la resta de països de la Unió Europea. I si us fixeu, fixeu-vos que sobretot a partir de l'entrada de l'euro, 1998, és quan la caiguda es fa més pronunciada. Per més inri, la crisi ha accelerat molt aquest procés de desindustrialització. Aquí teniu un gràfic que és la caiguda de la producció industrial. Del 2007 al 2014, la producció industrial ha perdut 30 punts. Val?
inclús Grècia, és a dir, que dius, bueno, Grècia com a paradigma del país de la Unió Europea que ha patit més la crisi, no ha caigut tant la producció industrial com ha caigut a Espanya. Òbviament som el país rècord amb caiguda de producció industrial. Fixa't en una cosa, a Alemanya tampoc li ha anat tan malament, és a dir, la producció industrial que té ara és més gran ara el 2014 que la que tenia al principi, de la que tenia abans de la crisi, d'acord? Òbviament, també som rècord amb pèrdua d'ocupació al sector industrial, som rècord en tancament d'empreses, és a dir, el 30% de les empreses industrials s'han tancat durant la crisi. I fixa't que és un tema que se'n parla poc. Ja us dic, a vegades et quedes amb la idea que la gent, lo de la crisi, pensa en la construcció i no. O sigui, la patacada forta, bueno, la construcció ha sigut una patacada forta, però la patacada forta ha vingut al sector industrial també. Després, una altra cosa que també resulta interessant, a veure, el que comentàvem abans de les cadenes de producció globals. Val? És a dir, ara, per exemple, quan nosaltres exportem un cotxe, imagineu que exportem un cotxe de la SEAT, val? I aquest cotxe l'exportem i val 20.000 euros. Val? Allà ens es comptabilitzarà el que és els datos de l'economia espanyola, exportació per valor de 20.000 euros. És a dir, les exportacions es comptabilitzem en termes bruts. Clar, què és el que passa amb aquesta proliferació de les cadenes de producció globals? Que al final, vale, tu exportes un cotxe per valor de 20.000 euros, però resulta que el motor d'aquest cotxe l'has importat, les bugies d'aquest cotxe l'has importat, les rodes els has importat. Val? Per tant, el valor afegit nacional, val, el que realment s'ha produït a l'estat espanyol d'aquell cotxe, igual és menys. Val? Imagina't que, per exemple, per produir el cotxe de 20.000 euros has tingut que importar inputs per valor de 10.000. Val? Per tant, el valor afegit, el component nacional d'aquest cotxe seria sol 10.000. Claro, amb lògica, el normal seria que les exportacions es comptabilitzessin d'aquesta manera, en termes de valor absolut, però les estadístiques internacionals no ofereixen aquesta possibilitat. Ara, l'OCDE i l'Organització Mundial de Comerç han intentat muntar una base de dades i oferir alguns datos sobre això. El que passa és que són datos molt segmentats, donen molts pocs anys i a més ara ja no surten datos. Jo crec que al final han vist que no interessava gaire aquesta informació i ara és bastant difícil. Llavors, fixeu-vos en els quadres aquests, és a dir, les exportacions que fèiem al 95, el 73% era component nacional, a les exportacions que estem fent ara sols un 62%. I si mirem al sector de l'automòbil, dels cotxes que exportem, sols un 56% és component nacional. Val? Això demostra una mica el que hem comentat abans. Nosaltres estem insertats en aquestes cadenes de producció globals, però amb una condició totalment subordinada. Val? És a dir, una mica el que acabem fent és ensamblatge i poca cosa més. Val? Si mirem, per exemple, a Alemanya, no, allí a Alemanya els també estan insertats en aquestes, però el valor, el contingut nacional de les seves exportacions és un 70 o un 75%. El dato és una mica més raonable. Val, llavors, us explica tot això i, clar, deu pensar, clar, el que hem de fer és canviar el model productiu, tal com diuen els tertulians i tal. A veure, no, bueno, no o no sol això, val? És a dir, canviar el model productiu, anar a sectors amb més valor afegit, això t'ajuda a fer el pastís més gran. Però el que no diu cap tertulià quan surt a explicar això del canvi del model productiu és que es descuida una part molt important. Vale? Que el pastís sigui més gran no vol dir que la teva part sigui més gran. D'acord? I després ho hem vist. O sigui, en aquestes èpoques del boom, el pastís era més gran, però el nostre tros de pastís era més petit. En el model productiu passa el mateix. És a dir, quan parlen d'això, després es descuiden d'això, d'explicar com es repartís el pastís. Val? Això és una manera una mica barroera de calcular-ho, però bueno, amb alguns datos, també el Germán ho ha explicat abans, és a dir, al final el valor del que produïm es converteix en rentes, sí, val? I les rentes es reparteixen entre salaris, entre beneficis i una part que se l'emporta l'Estat amb el que seria distribució primària de la renta. El que ens hem trobat és que inclús alguns anys de crisi el percentatge que s'emportaven els beneficis era més gran que el percentatge que s'emportaven els salaris. Llavors, pareu-vos a pensar, quants treballadors hi ha i quants empresaris hi ha. Val? I penseu que la proporció del pastís moltes vegades la dels empresaris és més gran que la dels treballadors. D'acord? Per tant, importa molt com es reparteix el pastís. Potser molt més de que el pastís sigui més gran. Val? Llavors, el que veiem és que tots els països europeus, la tendència des dels anys 70, i això aquí entra una mica amb el que comentava el Josep Manel, de que el sistema va cap a unes tendències que són totalment regressives, és que el percentatge que s'emporten els treballadors del pastís cada vegada és més petit. Val? Als anys 70 era un 70% a nivell global, bueno, a nivell dels països més desenvolupats, ara cada vegada tendem més a un 60 o un 50. Lo d'Espanya és raro, val? És a dir, lo de l'estat espanyol és raro. O sigui que representen menys els salaris, menys de la meitat del pastís,
no es tan freqüent. Si mirem als altres països europeus, lo normal és que els salaris, ni que sigui perquè hi ha més treballadors que empresaris, tinguin una part del pastís una mica més gran que el 50%. Val? Ja us dic, a l'estat espanyol això no passa. Val? I ja us dic, i crec que és un punt important. I a vegades això, no? Quan et diuen això, no, el canvi del model productiu, no sé què, bueno, sí. Vale, sí, però hi ha d'haver les dues coses. Canviem el model productiu, però repartim millor el que genera aquest model productiu. Després, una altra consideració sobre la política industrial. És a dir, el que també us comentava una mica al principi, val? És a dir, des dels anys 80, que hi va haver un ministre que va dir que la millor, un ministre d'Indústria que va dir que la millor política industrial és la que no existeix, que dius això, i per què serveix el teu Ministeri d'Indústria? Tanca'l, no?, si no has de fer política industrial. A Espanya no s'han fet polítiques industrials, és a dir, no s'han fet polítiques d'ajudes actives a sectors, de reconfigurar una mica el model productiu, etc. L'únic que s'ha fet alguna vegada, bueno, ja us dic, també cada vegada està molt més limitat per això, per política de competència de la Unió Europea, pels acords comercials, etc. Però bueno, algo es pot fer, però aquí no s'ha fet res. L'única cosa que s'ha fet és, quan hi ha hagut una mica de diners i una mica de voluntat política, pues, augmentar una mica el que són les ajudes a la I+D i tal. Però bueno, la que ha vingut la crisi ja han tornat a estar com abans, d'acord? Per tant, no hi ha hagut una política industrial per canviar el productiu, el model productiu. Però sí que hi ha hagut una política industrial. Hi ha hagut una política industrial molt descarada, molt humiliant, de favorir determinats elites empresarials. Quines elites empresarials? Totes aquestes elites empresarials que han sortit dels processos de privatitzacions. És a dir, empreses com Telefòniques. Si llegiu, per exemple, el capítol sobre la factura elèctrica, és un exemple descaradíssim de com des del govern s'ha ajudat a les empreses elèctriques a obtindre uns beneficis bueno, excepcionals, d'acord? Com s'ha ajudat això a les empreses de l'aigua, el gas, etc. Tot aquest tipus d'empreses que han sortit d'un procés de privatització, que tenen posicions d'oligopoli i que han pogut finançar, tot, que com us he comentat abans, són els que ara després han invertit a Amèrica Llatina i controlen la gestió de la gestió de subministres a molts països d'Amèrica Llatina, que a vegades et fa una mica de vergonya perquè fan verdaderes aberracions. I això qui us ha pogut finançar a costa de què? A costa de nosaltres, a costa de nosaltres com a contribuïdors i sobretot com a consumidors. I ja us dic, us recomano sobretot que llegiu el capítol sobre la factura elèctrica i veureu com a consumidors nosaltres estem pagant l'expansió d'aquestes empreses que ja no són ni empreses nacionals, per dir-ho d'alguna manera, perquè estan participades per accionistes que són d'altres països. I bueno, això és tot. Va? Ja no.